Periòdicament converteixes la Ruix del Raval en un espai de fotografia amb les tertúlies que hi organitzes, com la titulada 58 dies a Belgrat, on l'any 98 vas viure de prop les manifestacions contra Milosevic, un treball del que em sembla que estàs especialment orgullós. Quin valor prenen amb el pas del temps les imatges? Com més temps passa, més textura agafa la fotografia. I aleshores és quan realment veus el valor que té. 58 dies a Belgrat neix d'un somni, com la major part dels meus projectes neixen de somnis, i en aquest somni jo imaginava que passava el Camp d'Any a Sarajevo. Quan vaig arribar a Belgrat no es podia arribar a Sarajevo. De les vies del tren, amenaces de bombes, etc., doncs, era molt complicat, i aleshores vaig decidir passar el Camp d'Any a Belgrat. Van començar les manifestacions en contra de Milosevic, els estudiants es manifestaven amb molta violència i Milosevic va decidir una mica contrarrestar aquestes manifestacions amb els seus partidaris. Jo anava ja per retratar una ciutat amb un punt molt més d'alegre i al final ja es converteix en una batalla. Veig que la història continua igual, entre les guerres, entre les ciutats, vull dir, res canvia. Jordi, com són aquestes trobades? D'aquí uns dies també impartiràs aquí un taller de nu en què els participants adoptaran els dos rols, el de fotògraf i el de model, un tipus de fotografia molt concreta. Com s'ha de plantejar? Les xerrades es plantegen sempre des d'un punt de vista d'interacció. A mi m'agrada molt trencar la barrera entre el que és el públic i el que està parlant. Jo me sento aquí, en aquesta tarima, i els començo a explicar la meva història com a fotògraf i de sobte veig que la gent comença a connectar. I aleshores, d'on veu a la gent? Dins del concepte del que és el taller del nu, és un joc el que estic plantejant. No vull models, sinó que els models són vosaltres mateixos. I això és una etapa que les pròpies persones han d'obrir-se. Sigueu creatius, no tingueu vergonya, obriu-se. Jo crec que forma part una mica del fotoperiodisme, també, obrir-se per arribar allà on tu vols arribar. Jordi, tu coneixes molt bé aquest barri, li vas dedicar la sèrie Melodia del Raval. De fet, a les parets d'aquest local podem veure algunes d'aquestes imatges preses als anys 90 en un intent, dius, de captar una Barcelona en procés de desaparició. Com has viscut personalment aquests canvis i com els has intentat documentar? Principalment he de dir que per mi el Raval va ser la meva escola de fotografia. Molta gent es pensa que per ser fotògraf has d'anar a estudiar i a vegades el carrer és el que et dona la saviesa suficient per ser fotògraf i per documentar les històries. A partir d'aquí sabíem que tots, que el 92 Barcelona anava a patir uns canvis brutals i jo vaig decidir intentar retratar el que era la Barcelona anterior. La gent a vegades entra en aquestes fotos i diu «Ah, jo estava aquí, jo conocía a este hombre, que toma, ara està mort», no? L'altre entra i diu «Jo m'acuerdo d'esta casa», etc., etc. I a mi és el que m'agrada respecte a la fotografia. Que també és bo documentar els espais que després pateixen molts canvis, tant urbanístics com socials, i crec que per això està la fotografia documental. Un altre dels teus projectes destacats ha estat Gipsy Soul, sobre la vida i migració de músics gitanos a diversos països. Com ha estat aquest viatge per retratar un col·lectiu que ens fa recordar que encara pateix força discriminació? El viatge és la millor cosa que una persona pot fer i viatjar sol és de les grans coses que et fan ser madur com a fotògraf i com a persona, i per mi aquest viatge ha sigut tot això. Ha sigut un viatge molt enriquidor des del punt de vista de conèixer una cultura a través de la música, on ells se senten molt més participatius, on ells creen, on ells les penúries que ells passen les filtren a través de la música. I la música se sent un nexe en comú. Tant dona si estàs a Turquia, als Balcans o si estàs a Andalusia. Vull dir, la música sempre els uneix, no? És el seu duende. A partir d'aquí, a mi el viatge ha sigut ple d'experiències, des de ficar-me en una caravana a Marsella i viatjar amb ells i cantar alrededor del foc, després estar amb una fanfara per tot Romania, fins a arribar a les tribus índies on realment va començar la música gitana. I per mi aquest moment va ser dels moments més intensos, no? Perquè allà comença tot. Alegria, precisament en llengua romaní, és misto, i així és com es diu el teu grup de música, una disciplina que també cultives. De fet, tu vas començar a fer fotografia quan eres músic de carrer a París, i aquest contacte, de fet, amb les classes populars, amb el dia a dia, sempre t'ha acompanyat. Com ha determinat la teva mirada fotogràfica? Per mi és molt important sempre estar a prop de les classes populars, perquè són les que realment t'ensenyen molt sobre la vida. No suporto els fotògrafs que no tenen respecte per la gent. No és que no els suportis, que crec que no és ètic, perquè tu estàs robant un instant i aquest instant ha de ser respectat entre els dos. I a partir d'aquí es crea un diàleg entre el fotògraf i els personatges.
Sempre intento que les fotografies en els llocs crus i en els llocs, diríem, que són durs de suportar, tinguin un punt com d'esperança, d'alegria. És una manera també d'enfocar la teva mirada. I Misto vol dir alegria, i Misto també va venir perquè a través del viatge que jo estava fent amb la música vaig començar a tocar un altre cop la guitarra i tenia moltíssimes ganes d'unir el que és fotografia i música. Melodia del Raval.